6e punt, que lo liguem a la mà, e pensi que n'avem pas mai besoin de presentar, que valei lo famós missatge secret, lo nostre Yann Deladaro. Richard Mondedo, messaggi della Pasen 2018 che iranno un notaio de Oleie e de Star, así, au bien de Busaus. Alla fine du concert, all'autocap de la Autogaruno, l'equipe che la Pasen che vingut trobar per mo che veniu saunei. Lo saunei de correre la lingua, de sacorre la lingua. E io corre che avevo pausa che mi ha passato nei corri pastrò mes che insistino a realizzare che ciò rende possibile che si caleve statuti los joelhos, los pastanjoelhos, los militantes, los curiosos, los dacilos de passaggi, los que han déjà corrido 1000 camins e los que vienen de prendere l'aviado. A la vez a massos que ven sauneiat deja corre la lengua cap a l'oviar e lo baixador, seguir los gaves, pujar las montañas, passar los ports e tornar a baixar los brios. Portar la lengua de dia de noi, dar lo soleil o la pluja, en marxar, en corre, en xancar, en nadar si cal. Damo la trasmissione della nostra lingua si la volenta domà a tal che la si cau pensare tots amassos de totes les façons possibles de tots temps quan se preme susier t'has poder virar de carta domà sense mai s'estancar uei que ben corrut que diu tots amassos particulars grups d'amics, associacions, interpreses collectivitats. Aquesta primera edició que jo verò escalido. A masses que vam portar la llengua sus 400 quilòmetres. Cada sector, cada persona que s'ha emparrat del projecte, per viure la llengua e la cultura sul suo spazio. Corrido, cantero, repàs, inauguració de paneus, videos, bars, e que en desbrembi segurament. Las iniciativas que son estados numerosos, creativos y variados. Las causas no han pas de ser estancades ara. L'origami que l'avem pres en mà no devem pas mai deixar, jamais, que de perseguir el seu camí. Continuem de ligar les iniciatives, les energies, les persones, els llocs on vive la llengua. Parlem, cantem, continuem, escrivem, leiem, escoltem, dansem, contem la nostra llengua. Trobem les cartes en mà a nosaltres de Sihà. Sihà en Camborruts. Per mo, dins aquella civilització que vivem, n'hi ha pas que el Camborruder que se saurà. Dins 2 anys que s'hi tornam. Aquesta dimenjada, caduca rei tu pas, caduca dit un mot, que hi ha sol a corredor. Un mot a cada pas, un pas a cada mot. A deixar.